Si ja ho diuen que els llibres et fan viatjar sense moure't del lloc, a mi aquest juliol, literàriament parlant, m'ha portat a la Figueres dels anys 90, a un futur indeterminat i als jardins anglesos de la Regència. Va, comencem! Dic de vegades que gran part de la meva llista de vull llegir la conformen títols que he tret de recomanacions de BookTube. No us enganyo. El llibre amb el que vaig començar el mes de juliol el vaig caçar d'aquest vídeo dels Book Hunters on recollien recomanacions per Sant Jordi de diverses persones relacionades amb el món del llibre. En aquest cas era l'Andrea Rovira, d'Edicions del Periscopi, que va recomanar Els jugadors de whist, de Vicenç Pagès Jordà. A mi aquesta coberta, aquest llibre, m'ha perseguit durant molt de temps. És el típic llibre que he tingut a les mans en moltes ocasions, a la biblioteca, a la llibreria, i mai, vés a saber per què, mai l'havia acabat de triar. Sempre li havien passat per davant altres opcions. La recomanació de l'Andrea Rovira em va convèncer totalment i la veritat és que ha estat un encert. Tenia ganes de parlar-vos-en perquè moltes vegades, ja ho hem comentat, ens seguem amb les novetats més immediates i llibres que potser doncs, porten 10, 15, 20 anys, no? Que encara no porten prou temps al mercat com per convertir-se en un clàssic, però que tampoc són una novetat. Doncs ens passen moltes vegades desapercebuts. Personalment, excepte els clàssics classiquíssims que han passat pels sedars d'anys i anys i segles d'opinions de lectors, moltes vegades no tinc molt present doncs, aquests llibres que es van escriure doncs, això fa 10, 15 anys i pobres estan allà també. En els jugadors de whist l'acció comença en el casament de la filla del Jordi, que és el que podríem anomenar protagonista d'aquesta història, i és el que ens serveix de punt de partida per conèixer tant la situació actual d'aquest personatge i també aquesta situació del casament ens funciona com a camp base a partir del qual anirem viatjant a diferents èpoques de la vida del Jordi. Passarem doncs, els últims anys dels anys 70, del segle XX, els primers 2000, a Figueres. Generacionalment, jo sóc un pèl més jove que el protagonista, que el grupet principal de personatges que protagonitzen aquesta història, però hi ha moltes situacions, hi ha molts referents que fa servir el llibre que m'han resultat molt propers i molt familiars. La novel·la m'ha agradat per diverses raons. Primer perquè l'estructura l'he trobada molt xula. És complexa d'entrada i demana que hi confiïs i que et deixis portar. Que t'adaptis a aquests salts que no sempre són lineals ni ordenats i que no facis gaire cas d'aquesta sensació de que t'estàs perdent alguna cosa. No és que t'hagis perdut, és que simplement encara no és el moment de que ho sàpigues tot, no? I aleshores doncs, has de tenir confiança en el llibre i seguir endavant. També les trames m'han semblat molt ben trobades. És una novel·la que enganxa i ho fa amb una trama molt ben estructurada, donant la informació adequada i quan toca. Està farcida de referències musicals i de referències cinematogràfiques que pots o no pots conèixer. Si les coneixes, perfecte, perquè encara hi entres més, però que si no les coneixes no passa res perquè no t'impedeixen seguir el curs de la història. I finalment, els temes que tracta són variats, des de la necessitat de pertinença durant l'adolescència, les relacions paternofilials, les relacions de parella, les diferents etapes de la vida i les conseqüents crisis que pots anar tenint. Són temes molt humans, molt corrents, si vols, però que en aquesta novel·la doncs, venen servits d'una manera que jo he trobat molt poc habitual. Una altra novel·la que vaig llegir durant el mes de juliol va ser Alba d'Octavia Butler. Alba és la primera part de la saga Xenogènesi i ens situa en un futur post-apocalíptic en què els humans han arrasat amb el planeta Terra i uns alienígenes que d'entrada sembla que tenen plans per ajudar els pocs supervivents humans que queden es troben, una d'aquests supervivents és la Lilith i
tenen uns plans especials per aquesta noia, per la Lilith, per tal que la raça humana doncs, pugui refer-se d'aquesta extinció que ells solets, doncs, nosaltres solets hem fet. A veure, per mi aquest llibre, que d'entrada ja us dic que no és el que jo esperava, o sigui, jo crec que m'havia fet una idea errònia a partir de les opinions que havia anat sentint, per tant, no és el que jo esperava i no he gaudit de la lectura tant com esperava gaudir-ne, té diverses coses bones i sorprenents. D'entrada, una reflexió molt clara sobre la por que arrosseguem tots plegats com a raça, diguéssim, no? Com a espècie, a tot allò que pinten i que sigui lleugerament diferent a nosaltres. De retruc, totes les misèries que neixen d'aquesta por, no? Digue-li masclisme, digue-li racisme, digue-li qualsevol tipus de totalitarisme relacionat amb això. Després, la construcció que fa Octavia Butler d'aquest món post-apocalíptic, no? Això que en diuen el world building, flipes. Aquí flipes, no? No és només a nivell estètic, a nivell visual, no? Els paisatges, com són els individus... Ja no només això, és que a nivell de funcionament orgànic d'aquella societat, d'aquell món, dels processos creats per explicar finalitats o objectius que no existeixen en el nostre món, m'ha semblat espectacular la feina de creació de moltes coses que hi ha aquí. D'altra banda, a mi, en algun moment, m'ha costat de seguir. O m'he trobat, més ben dit, que avançada la lectura, resulta que jo hauria d'haver entès coses que segurament doncs, se'm van passar per alt. No sé si perquè no vaig estar prou atenta o perquè aquesta era la intenció, no? O perquè les vaig llegir i no les vaig entendre. És a dir, m'ha passat diverses vegades llegir i dir, hòstia, això? Quan ha passat? Perquè si la trama està aquí, és que abans hem hagut de passar per aquí i per allà i jo no ho he vist. Suposo que algunes me les he perdut i que d'altres doncs, s'havien de sobreentendre i jo no les he entès, però sobretot a la segona meitat del llibre, perquè la primera em va enganxar força, doncs sí que em vaig trobar una mica que em anava trobant, no? Una mica com un pinball, i jo anava pam, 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 però no. Em anava trobant els fets, però no els havia vist venir, llavors havia de sobreentendre el que havia passat abans a partir de la situació que estava llegint en aquell moment. Tinc la segona part i me la llegiré perquè tinc curiositat per saber què passa amb aquests humans. Quan us deia que no era el que m'esperava, no és una crítica en si, sinó que és una constatació que jo potser esperava una cosa menys reflexiva o més lúdica, si voleu, i que el que m'he trobat doncs, té molta teca a nivell ideològic, social, no? Que no és que critiqui, que em facin reflexionar, és que no m'ho esperava, no? Jo esperava llegir un llibre més tipus passatemps I finalment, per acabar el mes de juliol, vaig tornar a entrar per la porta gran de la meva zona de confort i vaig llegir Mansfield Park, de Jane Austen, de la que no us en vull parlar gaire perquè us vull fer una ressenya més a fons. Mansfield Park ens explica la història de la Fanny Price i com acaba vivint amb uns oncles seus rics a Mansfield Park, criada doncs, com la neboda pobra, que ha d'agrair la caritat d'uns parents amb més diners doncs, que la poden acollir a casa seva amb els seus fills i criar-la. No? La Fanny, que d'entrada trobarà falta molt a la seva família, trobarà consol en un dels seus cosins, el seu cosí Edmund, que és l'únic membre de la família que la tracta amb respecte. És una novel·la que he trobat diferent a les que jo he llegit de la Jane Austen fins al moment. Té un pes molt més gran, el costumisme, el dia a dia, la vida que feia les famílies benestants i amb la que una vegada més doncs, la Jane Austen critica el difícil paper de la dona a la societat de la regència i la tirania de la tradició i els costums. M'ha agradat molt, és una novel·la lenta, molt lenta, on passar passen poques coses, però que no se m'ha fet gens farragosa i de la que aviat, com us dic, us vull portar una ressenya per parlar-ne més a fons. Aquests van ser els meus tres viatges del mes de juliol. Trobo que van ser tres llibres amb molta teca per explicar i estic contenta del regust que m'han deixat. Especialment estic molt contenta d'haver-me llançat per fer amb els jugadors de Whist, perquè de debò que no sabeu la de anys que fa
que aquest llibre es anava creuant amb mi i ha estat una experiència que m'ha sorprès molt i m'ha agradat molt. En fi, que espero tornar molt aviat per parlar-vos d'altres lectures. Adéu!